pel més sec, perquè necessitem gent com tu, gent compromesa, amb ganes, amb noves il·lusions i sobretot amb ganes de passar-ho bé i fer que tot això funcioni. T'has de mirar pel més sec perquè és molt guai. O sigui, pots treballar del que vulguis treballar, del tema que t'interessi, dediques les hores justes perquè no has d'estar tota la vida. Pots fer la teva vida normal, l'únic és que potser un cop al mes aniràs a xerrar amb gent molt interessant, de parlar de temes interessants que ens interessen a tots. No és tanta feina, o sigui, és qüestió de fer una cosa que t'està agradant i que té una finalitat que és aportar el teu granet no només als teus infants, sinó a molts més infants. Mullar-te pel més sec és participar i construir. Si et mulles pel més sec, t'omplaràs d'un munt d'amistats i de relacions plenes de joia, alegria i un munt de felicitat. Jo em mullo pel més sec. Mullar-me pel més sec m'ha portat a conèixer nova gent, ampliar la mirada del moviment i, sobretot, veure que la meva vida com a monitora encara no acaba. Mullar-te pel més sec!